Amb tots vosaltres, el conte més guapo! Nina! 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 Nina, on estàs, Nina? Nina! Ai, han vingut romans. Ah, sí? Jo diria que hi ha més, no? No, ja m'hi tu, mira. Compte, Sí, sí. veuré. 1, 1, 2, 2, 3... 3, 5, 4. Però vaig a fregar, El seu mal estarà, Se va i feu. Ai! Excel·lència. Sí? No creu que... Aixina, sense oli ni sal. No estarà un poquet insípid? Ai, sí, de veres, estaràs insípid. Però molt gustós, molt gustós igualment. Sí, estarà gustós. Ai, sí, molt gustós, sí. Excel·lència, Sí? no vol un poquet d'oli per amanir-lo? Tu tens oli aquí? Sí, és que em estava llamant. Sí. Però ara que s'ha soltat el moño Sí. i s'ha ficat el xupetín, Sí. no reconeix el seu cosí. Sí? Tu dius que sí, el seu cosí Lorenzo. El meu cosí Lorenzo? Doncs si pareix més a un de Jackson 5. Me ho ha contat tot mentre vostè estava fora. No parava de parlar, parlava fins pels colzes. Me ho ha contat tot. Mira, Mira la que callat està el bandido. m'ha dit Sí. que és el seu cosí per part d'oncle tercer, Ai, el tio Vaina. casat amb una besàvia, Ai, una besàvia. filla d'un rebesnet. Ara, per què no diu res? És que també és un poc sort. Ei, Galtat! Que diga que Galtat! És bo saber que un té família per tot arreu! Aquí cal perdoni vostè! És que també és un poc xinet. Doncs ningú ho diria. Per què no, Si el mira un poquet aixinat, com que cara de xinet. Sí, no, mirant-lo al final sí. No, sí que té cara de xine, no, al final sí. Just per això no se la pot menjar. Tengo ronchas cicatrices y aquí 4 varices y tengo un poco cara de venado. Con 6 dedos soy feliz, con mi voz yo me venaré y un día quisiera estar enamorado. Sueño estar con una bella señorita y en un bar de monte navegar. Y aunque sea un tío asqueroso, pero amor, soy generoso. También mi sueño quiero realizar. Mi sueño es sé que un día mi amorcito llegará. Y aunque mi cara te espanto dentro hay un niño soñando. Mi sueño quiero